Si tens molts marrons, tinc la solució. Agafa un grup d'immigrants per fotre's la culpa de tot. Qui és qui fa això? L'Albiol. Tot val per les eleccions. Jo netejaré gitanos tots fora, escòria. Què importa, ells no votaran. És un pla genial. L'Albiol. Faig el que cal per guanyar. Què et sembla? Creus que al Rajoy li agradarà aquest vídeo que ha fet per la campanya? En Rajoy? Però si ja ens deixa per inútils. Podries dir-li que llences els immigrants als lleons rotllo antiga Roma i ni així no ens faria cas. Llençar-los als lleons, eh? El Viol era broma. Ja, ja, ja. A més, a Badalona no tenim amfiteatre romà. Tenim unes termes, això sí. Què? Vosaltres què? No donar de ni aquí ni res? Vinga, home, va, foteu el camp. Va, fora. Home. Escolta, que jo només havia vingut per demanar-te l'aspiradora. Ja has acabat? Sí. Què tens? Negritos, panxitos... No, és per aspirar-me a mi mateixa. Amb tot el que s'està dient de mi des de la comissió, que ja no sé com rentar la meva imatge. Sí, que és el Coliseu de Roma? Sí, volia preguntar si lloguen l'espai.